Bueno, molt bon dia a tothom. Primer que tot m'agradaria agrair la iniciativa tant a l'Associació Puente com a Toni i tota la gent que ha estat darrere. Nosaltres ho vam descobrir a través de les xarxes socials i com a implicats en el que és el teixit social i de les entitats de la ciutat ens va interessar molt poder participar i per això som aquí. Per explicar-nos, per dir-vos el que fem i a la vegada per intentar trobar sinergies i cooperar amb la resta d'entitats i de personalitats de la ciutat. Us començaré explicant una miqueta a fil del que explicava el Toni, per què nosaltres existim. Fa un any i mig o així, un grup de gent, avui m'ho veu sol perquè estem organitzant un tracte en un altre lloc, però som una colla, el típic, no? Prenent un cafè, en companyia d'amics i coneguts, doncs sorgeix la pregunta de Tarragona què s'hi fa, no? I a Tarragona doncs, què s'hi fa, la resposta doncs, sovint és, doncs, és que a Tarragona no hi ha res. No? I volíem girar aquesta pregunta i explicar doncs, perquè si a Tarragona no hi ha res, primer que tot anem a rascar una miqueta, anem a veure si realment hi ha o no hi ha coses, saber-ho i després si realment no hi ha res canviar. O sigui, la intenció és intentar millorar el nostre entorn, doncs la nostra comunitat, no? Allà on nosaltres desenvolupem la nostra vida, on realment ens agrada fer el nostre niu. No? I d'arribar a aquesta pregunta vam començar a preguntar-nos quin tipus d'entitat podia ser doncs, la que respongués a aquesta pregunta, no? Què s'hi fa a Tarragona a nivell de cultura i què hi podem fer nosaltres. Indagant una miqueta m'ha donat compte que molt que parlem de patrimoni, molt que parlem de la Tarragona romana, de la Tarragona històrica, però no hi havia doncs, l'entitat que com a tal el que fa és vincular el fet del patrimoni o el fet, diguéssim, que ara explicaré, dels ideals de l'UNESCO a la ciutat. Ja havia sigut fa 20 i tants anys, ningú el que nosaltres sabem sempre és que si les entitats són possibles són a través de les persones. O sigui, al final són col·lectius de gent, persones amb interessos que tenen ganes de fer coses. I si no hi ha aquesta gent, doncs aquestes entitats desapareixen, no? Igual que passa amb la vida. I el que nosaltres vam veure doncs, va ser que si no hi havia aquesta entitat i que no hi havia aquesta sensació de cultura, ens estàvem posant-nos-hi davant, agafar la motxilla entre uns quants i posar-nos a caminar, no? Perquè al final, si no fem camí, no arribem mai a cap. Amb aquesta premissa vam començar i el que nosaltres ja formalitzats pretenem és transferir aquests coneixements o aquestes inquietuds que té la UNESCO arreu de la ciutat. Nosaltres ens establim com a UNESCO en Tarragona i llavors fem tots els tràmits i ara mateix ens denominem l'Organització Tarragonina per l'Educació per la ciència i la cultura, que són les sigles que responen a la UNESCO. Si no les coneixeu més o menys, responen a això. I el que pretenem és seguir aquesta línia i a la vegada aplicar tot això doncs, al territori, no només a la ciutat de Tarragona, sinó a tot el territori, perquè sabem que tenim doncs, un dèficit no? a l'hora d'explicar l'educació, la ciència i la cultura des d'un punt de vista social, no des d'un punt de vista empresarial o des d'un punt de vista polític. No? Volem ser la societat que impliqui a la resta de la gent a fer el que pertoca, que és a treballar perquè tothom tingui les mateixes oportunitats a l'hora de desenvolupar-se en aquests ambients, no? De l'educació, de la ciència i de la cultura. Comencen les reunions, comença a agafar estructura a l'entitat i el que elaborem és un programa d'activitats i aquestes activitats venen encarades d'això, a treure la cultura, l'educació i la ciència al carrer. O sigui, intentem que a través de les nostres accions la gent del carrer, de qualsevol barri de la ciutat, de qualsevol poble o nucli de la Camp de Tarragona tingui oportunitats per poder desenvolupar la seva educació, la seva cultura i la seva ciència amb el seu entorn i amb la seva manera de fer. Ens posem a treballar, com us he dit, i llavors busquem, com sempre, no? una seu social. També aprofito per dir que m'ha agradat molt veure com està organitzat Puente per poder treballar d'aquesta forma. Com bé dèieu, aquí a Tarragona a vegades és un tant difícil trobar un lloc on poder començar, trobar un espai per poder-nos reunir, un espai per poder treballar conjuntament.
Hi ha espais, en centres cívics, hi ha localitats, hi ha altres llocs, però a vegades no tenim la publicitat o no sorgeixen doncs, de manera clara amb els mitjans per poder saber on dirigir-me com fer una entitat nova, com treballar-ho. No? I bueno, un cop aconseguim desenvolupar aquesta idea i tirar-la endavant, presentar tota la documentació oficial, ens posem mans a l'obra. El primer programa que realitzem és un programa que es diu Cafè Estrampulla i el que hem buscat és gent tarragonina, del camp de Tarragona, que hagi tingut experiències en el món de l'educació, de l'ensenyament, de la ciència i de la cultura i que ens expliqui la seva visió de la ciutat, la seva visió de la ciutat actual, del que està passant, amb una xerrada, no? Amb una xerrada que és completament gratuïta, anem a diferents parts o diferents espais de la ciutat i desenvolupem aquesta activitat. Fins al dia d'avui ja hem fet 6 persones que ens han estat explicant la seva visió de la ciutat des del punt de vista, per exemple, del que és l'ex-rector de la URB o de qui havia estat doncs, el president de la UNESCO a Tarragona fa 20 anys o de col·lectius, per exemple, doncs, com pot ser el Jesús Montlleó, que és un director de cinema de Tarragona. Ara tenim ja previstos 2 més, un entrenador de tot el bàsquet Tarragona. Busquem tota aquesta gent que ens pot donar una visió de la ciutat des de la seva feina, des del seu treball. I el que fem és collir això a tothom. O sigui, creem a través de les xarxes socials l'esdeveniment, aquest esdeveniment convidem a tothom a vindre simplement és un cafè, una aigua, una cervesa, el que sigui, i treballar això de forma que tothom pugui tindre paraula, tothom pugui preguntar a la gent què és la seva visió i escoltar la visió d'aquesta gent que ja té una experiència i que té un bagatge. No? Aquest programa ha anat funcionant i ja us dic que enguany, si voleu saber quines són les línies de treball que estem realitzant, podeu consultar la nostra pàgina web, que és www.tarragona.cat, o les nostres xarxes socials, en aquest cas estem al Facebook o al Twitter, no? També www.tarragona.cat. Més programes que veient les circumstàncies que hi ha de ciutat hem anat desenvolupant, doncs estem elaborant el primer llibre blanc de la cultura de Tarragona. No? El que deia el Toni, doncs, que a vegades ens trobem amb la vicissitud de que a Tarragona no tenim una altaveu per saber què s'està fent. O sigui, simplement un lloc on podem veure què fan avui. No? Tinc ganes d'anar a un concert de jazz, tinc ganes de veure teatre, tinc ganes de veure la pel·lícula, tinc ganes de fer coses i no tenim un sol altaveu. O sigui, aquí, diguéssim que cadascú es veu el seu, no? Si hi ha una diputació, si hi ha un ajuntament, si hi ha diferents administracions, cadascú intenta fer el seu altaveu, però no hi ha un conjunt de manera global que puguis saber què fan cada dia i que puguis tu moure't en aquest entorn. Doncs el que volem és això, fer a través d'un llibre realment quantificar què s'està fent a la ciutat i a l'entorn i al territori. Què s'està fent? De quina manera? Pues saber quantes obres de teatre hi ha, quantes exposicions de pintura o exposicions diguéssim d'art que existeixen, quantificat de manera allò ferma i fer un informe que presentarem anualment amb una roda de premsa, intentar també que sigui una cosa de vox populi perquè tothom sàpiga realment si s'estan fent coses o no s'estan fent i com s'estan fent. Perquè el que hem de saber abans de poder criticar o abans de poder parlar del que no sabem és indagar per què s'està fent. No? I sabem, com bé deia el Toni també, que hi ha hagut gent que ha hagut de marxar a altres sectors que són molt més fàcils. I això proposa, d'exemple, doncs, per exemple, la ciutat de Girona ha treballat d'una manera molt més transversal. I per què no moure cap aquí aquesta idea d'intentar unir esforços, intentar treballar que tothom tingui les eines per poder desenvolupar les seves habilitats, no? Siguin culturals o siguin d'un altre tipus. És un projecte que ja us dic, us hem engegat l'any passat i estem elaborant mica a mica per poder presentar aquest 2017 a finals d'any. Després tenim altres projectes com poden ser, estem elaborant viatges interculturals. O sigui, he vist també a l'entrada que lligant amb l'organisme que està organitzant avui la trobada, que hem de construir ponts, no? Hem de construir ponts entre diferents cultures, diferents religions, diferents maneres de pensar. Nosaltres creiem que des d'una entitat com nosaltres, que pretén promoure la cultura i l'educació i la ciència, té menys que explicar el nostre entorn, la nostra idiosincràsia com a gent de Tarragona i comarques,
a la resta del món i que la resta del món pugui explicar-nos a nosaltres com ho fan i com ells es comporten dintre de la nostra ciutat, de la nostra manera de fer. No? Hem començat a diferents actors, com que aquesta entitat no només és de caire local, sinó que som amics de la UNESCO i la UNESCO està a diferents països, de les que té més afluència en aquest món, doncs poder interactuar, poder fer intercanvis perquè la gent de fora pugui conèixer la ciutat i la seva realitat i que nosaltres podem fer el mateix a la fora, no? Intentar també, d'alguna manera, poder trobar un lligam amb això. Seguint amb un tipus d'activitats que estem desenvolupant, hem elaborat també doncs la possibilitat de crear uns premis de cultura Ciutat de Tarragona, perquè com deia el Toni, si algú hem de treure aquí, si la poca gent que pot treure el cap i dir realment, escolta'm, estic fent cultura a la ciutat, reconèixer aquesta gent, no? Reconèixer aquesta gent que està esforçant-se molt, que està intentant treballar i que ha hagut d'inclús emigrar o anar fora per poder desenvolupar les seves arts. I això nosaltres creiem que s'ha de recompensar. I com podem recompensar? Doncs podem fer una trobada un dia i doncs, a poc a poc anar reconeixent la gent que està fent coses i que les està fent amb la metgina o amb la palatina de, escolta, treballo a Tarragona i al Pantó Tarragona i vull explicar el que estic fent al món, no? Una manera també de donar gràcies a aquesta gent que hagi patit aquesta circumstància i que pugui després treure doncs, el tacte i explicar la seva trajectòria i de la seva feina. Per últim, bueno, m'agradaria, per no allargar-me més, explicar-vos que som un grup de gent interdisciplinar, com que parlem d'educació, ciència i cultura, això implica molt de camp a recórrer, i que l'últim dels programes que estem desenvolupant i que ja està a punt de veure la llum, és treure l'educació al carrer. És a dir, normalment quan nosaltres escoltem de fer cursos, els cursos es fan en una aula i l'aula normalment està en un lloc tancat, en una circumstància, no? Moltes vegades sense finestres, sense que la gent que no estigui fent aquest curs pugui participar. El que nosaltres volem desenvolupar és al revés, o sigui, treure els cursos al carrer de forma gratuïta i fer cursos doncs, parlant de patrimoni, d'història, d'educació, de cultura i fer cursos al carrer, o sigui, simplement muntar una aula fora del carrer i la gent que vulgui participar, la gent que vulgui vindre, la gent del carrer mateixa que estigui passejant i vulgui seure's, que pugui seure i pugui escoltar durant píldores d'una o dues hores cursos que puguin doncs, millorar el seu coneixement sense que ningú li hagi d'explicar doncs, que ha de pagar o ha de fer per poder tindre aquest coneixement. No? O sigui, el que volem és transferir i connectar doncs aquesta experiència, aquesta educació amb tots els entorns i tota la gent de les nostres comarques. Res, si voleu fer algun tipus de pregunta, si voleu doncs, interactuar amb nosaltres, us he dit que estem a les xarxes, estem a través de la web i si necessiteu qualsevol cosa, perquè jo entenc que aquí hi ha moltes persones representant diferents tipus d'entitats, ens puguem apropar, ens puguem d'alguna manera conèixer i després col·laborar amb diferents projectes que ja estigueu fent que potser tinguin aquest entorn i que la suma fa força i a la vegada doncs, donar un cop de mà amb coses que ja estem fent nosaltres i que poden ser del nostre interès i que ens puguem ajudar amb les altres. Moltes gràcies. Sí, bueno, si voleu preguntar, hi ha una persona que us passarà el micro. No, sí, perquè hi ha... No, el micro millor. Sí, perquè... Hola. Hola. La UNESCO és una agència d'una organització oficial, que és la ONU. Aleshores, volia preguntar quina implicació teniu amb les institucions aquí a Tarragona i com veieu l'actuació, en aquest cas de l'Ajuntament, que el que fa és ficar entrebancs per mi, a la cultura al carrer. I per aquí tenim exemples propers. Si la vostra actitud és de col·laboració amb l'Ajuntament, si és
de crítica i quines relacions teniu amb l'Ajuntament de Caminar? Bueno, ara contestarà ell. Jo només vull dir que fa poc la UNESCO va admetre com a estat membre a Palestina, que és un acte que va comportar que els Estats Units deixés de pagar la seva quota. Això estem parlant que els Estats Units està pagant el 60% de la quota de la UNESCO, la paga els Estats Units, a partir de que la Palestina, o sigui, la UNESCO entra, o sigui, la Palestina entra a la UNESCO, deixen de pagar. Hi ha una entitat que vindrà al foro, que és per la dona de BDS, és pro-Palestina, i només volia afegir això, no? Perquè clar, nosaltres som de les lleis de guerra, crec que és important, bueno, crec que és important destacar-ho, no? Com a, encara que és una institució institucionalista, però sí que fa un treball com aquest cas, no? I ho va demostrar clarament. Deixo la paraula. Bueno, més que res, per contestar la pregunta, primer que tot dir que estem constituïts, com ja hem dit, com a organització tarragonina per l'educació, la ciència i la cultura. Estem reconeguts per la FACAC, que és la Federació d'Associacions d'Amigues i Amics de UNESCO a Catalunya, i encara tenim el reconeixement d'Espanya. Doncs estem en un tema així, diguéssim, polític. I com que la política al final la fan les persones, una altra vegada com dèiem abans, igual que la cultura, igual que les entitats, és inevitable tindre posicionaments. I com molt bé deies, nosaltres, la nostra intenció és intentar col·laborar amb tothom. El que això no ha de ser, no ha de semblar o no ha de ser mai una barrera. Si nosaltres fem algun tipus d'activitat, sempre demanarem el permís pertinent, però sempre també farem segons el que nosaltres creiem convenient. O sigui, jo sempre dic, hi ha una anècdota que tinc, que és, havia presentat un document a l'Ajuntament, com tu bé deies, i ens diuen, no, sí, sí, ja ho estàvem pensant, ho estàvem a punt de fer, però encara no havíem tingut el temps o la manera de desenvolupar-ho. Diu, no, jo no t'estic dient que estem pensant de fer-ho, t'estic dient que ho farem ja, si vols col·laborar, molt bé, però si no vols no passa absolutament res, ho farem igualment. O sigui, l'entorn, al final, el podem provocar nosaltres. Perquè si tu has de fer-ho al mig del carrer i necessites de tindre una, diguem-ne, aprovació, no? Una validació de l'Ajuntament perquè necessites el permís d'ocupació d'espai públic, no? Que a vegades és un programa, doncs ho mourem en un altre entorn que no necessiti aquest tipus de permís si no ens el dones. Però el que sí que intentem és, si desenvolupem això perquè tothom tingui les mateixes oportunitats, ho farem d'una manera o d'una altra. Sempre trobarem solucions. El tema és buscar les solucions. És una opinió també personal, no parlo només en nom de l'entitat, sinó parlo com a Òscar, diguéssim, que crec fermament en aquest tipus d'activitats. No? Intentar fer-ho com està arreglat i si a través de la regla no podem fer-ho, hi ha altres maneres de desenvolupar-ho que poden suposar un treball igual de bo. No sé si contestar la pregunta, però més o menys el que preteníem. Sí, jo podria preguntar, aquí, si podria preguntar llavors per què heu anat a la Torre de la UNESCO per crear l'associació cultural de Catalunya. És molt bona pregunta. Nosaltres teníem aquesta inquietud i a l'analitzar com estava la ciutat vam veure que s'estava impulsant molt el tema del patrimoni. I ens xocava molt que, havent estat parlant amb diferents tipus d'organitzacions, com podia ser que si aquí ens posàvem que la ciutat diguéssim s'emmirava en el tema del patrimoni, no hi hagués algú que vertebrés això entre la societat i l'administració. I nosaltres hem volgut fer aquesta funció, o sigui, està entremig, o sigui, és una miqueta de mediadors, que hem de pont. Si no hi ha algun entremig, a vegades el que ens passa és que ens xoquem, no? O sigui, aquí fem Tarragona Viva o Tarracó Viva i resulta que no tenim ja més història que no sigui la romana, i resulta que Tarragona té molta història, no només la romana, té història medieval, té història en temes de modernisme, tenim història amb personatges i persones que han col·laborat a fer el que som i que aquesta gent ha de sortir a la palestra i com a mínim que la gent ens conegui no només perquè som romans, sinó perquè tenim molta més riquesa cultural i de ciència i de persones. No? I el que volem és fer això, fer aquest canvi de dir, escolta, no és que t'agrada a mi només ser romans, hi ha moltes més coses. Si fem un mes a l'any que som romans i venen turistes, doncs està molt bé, però volem que això transcendeixi més coses, no pot ser que ens quedem això.
si hi ha una altra pregunta o altra, vol agafar el to de paraula. La idea que sigui és que sigui un espai, perdona, Òscar, participatiu, el que dèiem, i que sobretot doncs, ara, després de l'Òscar, una altra intervenció i que així d'alguna manera, doncs, de forma transversal, no, també puguem anar. Perquè el torn de preguntes, el que jo crec que seria positiu és que quan agafeu el micro us presenteu. Si sí, sembla que ho hem de recuperar, proper torn esperem fer-ho millor. Simplement per concloure, agrair d'endau, doncs, la participació, agraïm-vos l'assistència. Us deixarem, hem deixat dos dossiers perquè podeu veure amb més, diguéssim, detall el que estem desenvolupant aquí fora a l'espai comú, que han habilitat els companys per poder veure què és el que fem cadascuna de les entitats. I a través del que deia, el contacte avui en dia és molt més fàcil a través del Twitter, del Facebook o de els correus electrònics. Podem treballar conjuntament qualsevol de les activitats que veiem que són comunes i que podem ajudar-nos. Hola, a veure, demà a Tarragona, a la Transport Biblioteca, vale? Estem parlant del tema cultural, vale? I nosaltres com a moviment social, a més, amb una idea fixa de desobediència civil pel tema del canvi de la llei hipotecària, vale? Volia saber que encaix amb el tema, perquè s'està parlant molt del tema cultural, sobretot, llavors el tema social, que és una mica de fons, no sé si tenim el nostre moviment. El que us he dit abans, o sigui, nosaltres pretenim fer activitats que connectin amb tots els sectors de la societat. No? Si, per exemple, heu de fer alguna activitat i voleu que desenvolupem un d'aquests cursos que estem dient que són gratuïts i oberts a tothom, perquè no podíem fer-ho conjuntament i habilitar, doncs que vosaltres esteu fent una acció social per poder transcendir més amb coneixement o amb causa, no? O connectar-vos amb altres entitats. O sigui, jo sé que amb el món de la PA també s'està col·laborant a través de DICAES i FACUAS, etc., per al tema de que retornin els diners a la gent que està vilipendiada per aquestes accions diguéssim, dels estaments financers. Doncs per què no podem ajudar amb una connexió amb això? O sigui, el fàcil és intentar buscar els ponts, no? I a vegades ens entestem a buscar doncs, les diferències i al final jo trobo que és al revés. Que si esteu fent una acció i nosaltres podem col·laborar, per exemple, fent un curs d'aquests obert a tothom, doncs perquè no pot ser una ajuda a que la gent també aprengui d'on venim, d'aquesta ciutat d'on ve i d'on arriba. No? I a vegades ens donem compte de que el que està passant ha passat altres vegades a la història i potser donar-li un cop d'ull a veure com s'ha revolucionat amb el temps. No? És simplement això. Sí, comencem. Passem a la segona intervenció, si us sembla. Moltíssimes gràcies, Òscar. Doncs bé, gràcies per vindre i bueno, esperem que la UNESCO Tarragona formi un bon projecte, un bon equip i que l'escolti. No? Perquè si no escolten a la UNESCO, a Tarragona ja que sí. És com, no? Sí, com han d'escoltar altres, no? Si ja la UNESCO se la passen per... Ni tan sols, no només ajuden les entitats, sinó que a sobre te fiquen, si no només t'ajuden econòmicament, sinó que a sobre te fiquen dificultats per fer coses. I ja és l'últim, no? I bueno, no res. Agrair i gràcies. Moltes gràcies.